Després de 10 anys de la dissolució de la darrera associació de comerciants, el barri de Sant Pere estrena nova entitat comercial. Uns 25 establiments ja s'han associat a la nova associació de comerciants que vol fer front al tancament de comerços del barri per falta de relleu generacional i dinamitzar el comerç de proximitat. L'associació neix una miqueta amb la necessitat de comunicar-se amb l'Ajuntament i per poder defensar una miqueta doncs, aquelles necessitats que té un barri, no? Però també amb la idea de dinamitzar. Sentíem que el barri de Sant Pere està patint un relleu generacional on els comerços estan tancant. Hem de posar sobre la taula temes de mobilitat, temes de seguretat, temes d'il·luminació, temes de neteja, tots els temes que són de comerç, que també són de barri, d'associació de veïns, però és molt important tenir aquesta agenda compartida, aquesta agenda de barri, aquesta agenda de ciutat. Volíem, durant tots aquests 2 anys que portem aquí a Terrassa, treballant al barri de Sant Pere, era doncs, acompanyar projectes de l'economia local, de l'economia de proximitat, de l'economia social. L'associació ja s'ha presentat a l'Associació de Comerciants al Mercat de Sant Pere, l'Associació de Veïns del Barri i d'altres entitats, amb qui col·laboraran en diverses iniciatives, com en l'organització de la Festa Major dels dies 24 i 25 de maig. Tot plegat ha comptat amb l'impuls de Barri Futur, la comunalitat urbana de Terrassa que fomenta l'economia social i cooperativa de proximitat.